És Nadal a Canet d'en Berenguer i he quedat en Vicent per cuinar un plat nadalenc. I no n'hi hauran gambes, no. Hi hauran anguiles. Estic així en Vicent i en Pere per fer un plat molt nadalenc que és l'allipebre. L'allipebre d'anguiles. Vicent, per què es menja allipebre a Nadals? Se menja allipebre a Nadals perquè era un menjar típic, que és el que n'hi havia, sí. Així era tot marxal, vol dir aiguamoll. I l'aiguamoll porta les anguiles. No hi havia disponibilitat per comprar altres coses, entonces fèiem anguiles que ho teníem així al costat. Anaven els gànguils i els morrells, i un dia o dos antes anàvem i traiem anguiles. I les anguiles fem un allipebre bueníssim. I era un menjar exquisito per dia Nochebuena. O sigui, que quede clar que això de que l'allipebre sol se menja en l'albufera, si s'ha menjat allipebre tota la vida, no? Els que està marxat s'han agarrat anguiles tota la vida. I Pere, ara les noves generacions ja no van a per anguiles, però encara en cuineu? Encara en feu plats d'allipebre? Sí que en fem i te diré per què, perquè com bé apuntava ell, era tan tradicional que jo ja tinc la concepció de si ve Nadal, si no fem anguiles és com si no estigués en Nadal. El dia de Nochebuena, per nosaltres, que és el dia fort, que és quan s'ajuntem la família, jo en faig per mi i pel meu sogre, per Ramon, que també li agrada, que és un llépol. I Vicent, ens podries dir quins són els ingredients bàsics que porta un allipebre d'anguila? Bueno, n'hi ha puestos com en Catarroja, això que fan en uns calderers de fer paelles, les fan planetes l'anguila en caldero de fer paelles. I així les fem més bé en cassola. I és per suport l'anguila. Vale, que les tenim així. Aquí quan n'hi ha, més o menys? Ahí n'hi ha 2 quilos netes que se queden quilo i mig del vegà. Una vegada s'ha llevat el cap, els budells i tot. Se n'ha escapat alguna al netejar-les o no? Crec que no. No? Vale. Tenim, si vols ficar, unes creguilletes, però el principal és el salpicó, que així està el morter. Vale. El morter, per fer el salpicó, i fiquem all, se fica, fiquem un poquet d'armela, el peberroig, l'armela és per espessar el caldo. Vale, i donar un poquet de sabor. I donar un poquet de sabor. L'all, l'armela, un poquet de tomata, peberroig, i si vols ficar unes poquetes creguilles, per això ja ve posterior. I això d'ací? I això són... El vitet, no? Perquè piquen un poquet. poquet. Pebreres, però quan no saps el que piquen, ne fiques un parell i les proves. O sigui, la cosa que te passa és que n'hi ha aquí, no pot tenir picant. I n'hi ha que mos agrada, com per exemple a mi. I això enganya, que hi ha vegades que en poses 2 i no va, i poses una tercera i diu m'ha passat. Exactament. M'ha passat. És així. Doncs vinga, comencem pues. Per on començaríem? Quan vosaltres diguem. Per pelar les creïlles? Per pelar les creguilles, uno que vaig a pelar-les. Doncs jo pelaré les creïlles. Jo vaig agarrar els alls. Ahí va, Pere. Agafar la navaixeta, tio. Jo agarraré un gabinet. A veure, conta'm, Vicent, com era això d'anar a replegar les anguiles, però clar, en desembre l'aigua estaria xelada, no? O què? Els mesos que no tenen R. Però a Nadal no menjàvem anguiles i l'aigua no estava xelada? No la notaves. No la notaves? L'aigua de la Marxal no està xelada. Estava climatitzat, no? L'aigua de la Marxal no està mai xelada. No? No. L'aigua de la Marxal estava a una temperatura ambient normal, però xelada no ha estat mai. Anem a repassar, Vicent, els passos que hem fet. Hem agarrat les creïlles i les hem pelat. Perfecte. Després les hem tallat, així a rodanxes per fregir-les un poquet. Mentre Pere està ahí... És per marcar-les, mentre Pere està picant... Dale que te pego a la llet. Picant els alls. Vale? I ara, mentre se van fent les creïlles, què hem d'anar fent? Es ficarem en la paella els alls, l'armela, la tomata i el peberroig. I tot això se sofregís un poquet. I tot això se sofregís tot. Vale. Oli no em falta molt, una miqueta d'oli. Perquè l'anguila ja la té molt de greix. Efectivament. Vale. Efectivament. I tampoc fa falta molt d'oli. Molt bé. Que després no se'n va mai l'oli, No, que va, se queda per la capeta de damunt. Jo crec que ja en tenim prou. Vale.
Abans hi havia un alcalde que va estar molts anys en Canet, un gran alcalde, que era el senyor Enric Altavella, que en feia, i ell s'encarregava de fer anguiles, però per tot el poble. Jo les feia. A tots? A tots. Dos calderos de 25 quilos. Aquests calderos en Castellà. Que estan allí, de 1,40. Es compraren per Si deixar. les netejaves totes tu? No, netejava la gent que anava a treballar i aquests dies Vale. donaven... Dos horetes o tres perquè feren aquesta faena. Vale, ara se sofregeix l'all, ben Ara sofregit. estem sofregint els alls, molt Vale. bé. N'hi ha que anar molt de cuidado, perquè se solen cremar molta pressa. Sí, sí. I Vale, ara posem un poquet d'armela i li donem 2 voltetes més. Eso és. Ara afegim la tomaca. Ara piquem la tomata. Molt bé. Tira-la a la picar. Molt bé. I això és un plat que sempre se menjava en família o amics, En no? família o amics. O sea, no era un plat d'entre setmana, En tenia una- que ser un no, dia de festa, una un dia ce- important, Perfecte, una celebracions... I Vicent, és de fer-lo per algun comboi de berenar o d'almoçar de companys. Mira. Això és per comboi. Ara ja fiquem el pebre roig. Ja està, pebre roig posat a la pica. I ara és quan n'hi ha que portar cura de que no es creme. Que no se creme, perfecte. Com podràs veure, se cremaria enseguida. Va bé, no? Sí, a mi sí. Va superbé. I no tindrem massa pastum, que diria No, jo. no. Home, no. Molt bé. Mira, això ja va en marxa, Ja està. Pensa, mira com va fent-se tot el caldet. I després, mira, saps que tenen estos plats tradicionals que necessiten temps, que necessiten xup-xup? Sí, sobretot un poc Saps de temps. que tenen que això s'està perdent molt? Xerrar. Sociabilitzar. Xerrar, Ah, perquè tu mentre esperes comences a contar anècdotes, Claro, comences a claro, contar claro, això és lo que batalletes, val. uno diu el que li passa l'altre Sí. dia, i tot això també s'està perdent. Sí, sí, Al sí. final, tots estos guissos i elaboracions que se fan en comboi, en família i en amics, Això- també porten a fer veïns, Sí. a fer poble, Perfecte. a fer tradició. Sí, senyor. Entonces, A fer amics. és molt més que el plat en si. Que va, que va. Esto es lo que l'envolta És i lo que significa. El comboi és més que el plat en si. I lo que Bueno, si vos significa. pareix, posem les àguiles. Te dirà. Sí, així el que mana eres tu. Jo no. Nosaltres som, vamos, A veure, tema de primer, és per veure hasta on aplega el tema, el nivell. el nivell d'anguiles. Dius, Vicent, que lo important és que quan se fique l'aigua, l'anguila encara some, no n'hi ha que tapar-la del tot. Tots els jous tenen que assomar-se. Val, perquè si no després queda igualit, no? I no... Exactament, queda aigua xirri, Vale, diguem vale, així. Ja som al llom, ja ho hem plenat d'aigua, Sí, i quan comença el bull, aproximadament Ficarem quants les minuts? Ficarem les creguilles. Ficarem les creguilles. Aproximadament un quart d'hora. Un quart d'hora. Mira, veus, quan ja has començat a bullir i a anar cobrint, Ja, sí. ja n'hi ha va més anar caldo. mullant, Ja n'hi ha més caldo que n'hi havia. Ja va mullant, ja. I ara és quan posem les Ara creguilles. ficarem les creguilles. I se quedaran al dente perquè hasta ara les havien posat i solament estar que està la remulla. I este plat se cuinava el dia 24, el dia 25 de desembre, pa Nadal, pa Nochebuena. Jo crec que en Nochebuena. Vale. Pa Nochebuena. Jo- El Nadal se feia el puchero en pilotes. Vale. I se Així era era, la llipebre, el tradicional, dia- tradicional, Home, el puchero... La llipebre el en pilot- 24 però i el puchero el 25. El puchero en pilotes, El que 25. les pilotes les feien de carn, i això era pel dia de Nadal. En ma casa encara les I el fa. 26 totes les sobres. La mà d'ara les fa... Sense pressa anem posant-les, introduint-les per ahir dins. Perquè si jo no haguera dinat, com Pere que diu que no ha dinat, no sé com podria aguantar. Ah, pues ja ho saps. Se poden echar ara, ja després ja no. Zero, perquè si no seguirà... Ara és per poder provar-lo de sal, perquè mira com estan acarrotades. Vicent, hem apagat el foc. Molt bé, sí, perquè no interessa que se desfatxi. Tenen Vale. que estar senceretes i en el seu punt. Vale. I encara queda calor en la cassola. Clar, perquè la cassola és de fang i ens És de estarà fang una i aguantarà estoneta. molt la calor, correcte. O sigui, ara n'hi ha que deixar-ho reposar. Ara n'hi ha que xerrar, que és quan estan boníssimes. Vale. Quan I, se deixen reposar. aleshores, mentre es va reposant, ara seria el moment d'obrir la botella de vi, no? Ja? No?
Hala. Ara sí que sí, eh? Claro. La música ya se acaba. Claro. Queda ahí algo de instrumento. No, però ahí està, ara ja no sóc... I com se sol dir, a la taula i al llit, Ja ho saps, el primer crit, eh? Ja diuen. ¿Y ese es para mí? Sí, ese es para tú. Pues nada. bueno, No, ni habrá que hacer un brindis, ¿no? Claro, ara com me pose vi. ahí el Este, tens, este, ese per tu. Vale, vale. Bueno, per les tradicions, Per les no? tradicions, Per Vicente, que Per Vicent, per Canet. per Canet de Què creus que Verger Canet? i per aquestes Moltes- receptes per tan, Canet. tan bones, eh? Moltes gràcies, Vicent. Claro. Eres un artista. Un artista Bueno, de veritat, salut per Canet i per les tradicions i tot el que porta això. eh? Exacte. I bon Nadal. I bon Nadal, perfecte.